Jeremy Alcoba, de la Glees Academy, se va proclamar campió del Mundial Júnior de Moto3 2019. El pilot jesusenc va certificar el títol a la primera cursa de Moto3 disputada al circuit Ricardo Tormo de Cheste, on va culminar un any en el que ha estat el clar dominador de la categoria. Alcoba arribava a València, on es va disputar l'última prova en dos curses que puntuaven de manera independent, en un avantatge de 46 punts sobre el segon classificat del campionat, amb la qual cosa ne tenia prou en acabar 11 a la primera cursa per assegurar el títol. No obstant, el jesusenc va sortir a per totes i va certificar la corona en una sensacional victòria lluitada fins a l'última volta, després d'haver realitzat una cursa molt intel·ligent en la que va atacar el tram final. I en la segona cursa va acabar vuitè. Més d'un centenar de persones lo van rebre ahir al vespre a Tortosa i després se van desplaçar fins al seu poble, Jesús, on li van retre homenatge. Alcoba se mostrava molt satisfet per l'èxit assolit i ja es plantegen nous reptes de cara al Mundial de Moto3 que correrà la temporada vinent amb l'equip de Fausto Gresini. Bueno, la veritat que molt content i molt orgullós d'aquest campionat. Al final l'hem lluitat, hem plorat bastant també, tot s'ha de dir. Al final és una cosa que hem aconseguit. M'ha ajudat molt de cara a madurar i pensar en nous reptes. I jo crec que l'any que ve pues, donarem el salto al Mundial. I bueno, al final com a repte sempre que vol un pilot és guanyar, però bueno, sabem que serà molt difícil perquè rivals més forts, amb més experiència, més grans, circuits nous, nous reptes i al final sí que és aprendre, però em fico com a objectiu intentar acabar finalment un top 10, seria increïble i alguna carrera estar en el pòdium pues ja seria magnífic. Alcoba, de només 17 anys, ha sumat esta temporada 3 victòries, 9 podis i 3 poles.